En este punt, nosaltres veiem una certa improvisació i una certa discrecionalitat en el plantejament. S'ha portat de manera molt diferent a d'altres jocs i està, en certa manera, també plena de contradiccions, perquè mentre estem demanant un estalvi i estem emparant-nos en la necessitat de la situació de corregir, de rebaixar despeses, etc., simultàniament, en els mateixos moments, les mateixes setmanes, el mateix mes, estem prenent decisions que van en sentit contrari. Per una banda, hem parlat, per exemple, del tema dels 180 euros al llarg de les últimes setmanes, que és un increment de gasto. Hem parlat de la creació d'un lloc de treball de vicesecretari interventor, que és un increment de gasto per 70.000 euros aproximadament, front a retalls del 20% en alguns treballadors concrets, que també hi hauria que tractar alguns complements del conservatori, que ja se parlarà en el seu moment. Al mateix temps estem parlant de despidos, però simultàniament estem gastant molts diners d'una manera no prioritària en l'edifici de Correus i ens hem gastat molts al llarg dels últims anys també de manera inadequada, de manera que al final, amb l'excusa de la crisi i els problemes de la gestió d'aquest Ajuntament, els van a pagar determinades persones molt concretes, amb nom i cognoms.